Hola, què tal? Ja sabeu que a qualsevol festa major hi ha una cosa, bueno, moltes coses que no hi poden faltar, i una d'elles és el foc, les bèsties de foc i els grups de foc. Hi ha un tema que se'n parla molt poc, o així ho considero jo, que és la pirotècnia, perquè a totes ens agrada anar, posar-nos sota el foc, veure i mira que bonic, els petards i tal, però què hi ha darrere de tot això i quin és el treball que han de fer tots els grups de foc per poder-nos donar aquest espectacle. Precisament d'això venim a parlar avui i m'acompanyen doncs, dues persones aquí. Per una banda, el Fran Rodríguez, que és el president de l'Associació de la Víbria i el Diables Vora Mar de Tarragona. Què tal? Hola, bon dia. Aquí estem. A veure quines preguntes ens farem i a veure si podem resoldre aquests dubtes. I tant, més en aquests dies previs a Santa Tecla, que ja hi ha ganes. També m'acompanya el Sergi Batxes, que és un dels membres també d'aquesta entitat. Hola, molt bon dia. Bueno, aquí estem a la teva disposició, a veure què. Doncs a veure, parlem primer de la pirotècnia. Clar, la Víbria o els Diables... No sé si teniu comptabilitzada la quantitat de pirotècnia que voleu, sempre amb l'objectiu de donar un molt bon espectacle a la gent que us veu, més a la festa major pròpia, no? Sí, és així. Al final els nostres caps de colla són qui dissenya les diferents sortides i per Santa Tecla al final és on volem donar tot aquell espectacle, on volem que la ciutat sigui partícip i en realitat pues, intentar fer-ho el millor possible. I clar, no volem centrar-nos en això realment, però tot això de la pirotècnia té un cost molt elevat, que el que feu vosaltres és intentar buscar maneres per autogestionar-ho. Evidentment, tots els grups tenen subvencions de l'Ajuntament, però si volem donar un espectacle xulo, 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 doncs no és suficient. Exacte, tal com deia el Fran. La idea, l'espectacle que tu vols donar, sobretot a casa teva, no? Per Santa Tecla, doncs, sobretot el correfoc del dia 24, o s'ha mocut, per exemple, la baixada de les escales, no? de la Víbria del dia 23, doncs, bueno, necessita de recursos econòmics extres. S'agraeix, òbviament, els diners, la subvenció que dona l'Ajuntament de Tarragona, però bueno, mitjançant, per exemple, la venda de les bosses de Santa Tecla, enguany, per exemple, el Portagots també, doncs, esperem que ens doni una sèrie d'ingressos. També muntem una sèrie de vermuts on també hi participen elements de, o membres de l'entitat, o algunes barres de Festa Major, o de Sant Pere, o de la Verge del Carme, que l'Associació de Veïns en cedeix. Bueno, has de rascar una miqueta de fora, no? Una miqueta tall d'exemple, i l'altre dia en parlàvem amb el Fran, pensem que els sortidors hi ha hagut un augment de preu. Els sortidors, com en tot, no? Al final. Sí, exacte. Els sortidors, per exemple, abans potser costaven doncs, 5 euros cadascun i ara estan amb els 7. Si fem número ràpid, pensem que la Víbria té 7 punts de foc, imaginem que porta 2 sortidors, sí, a cada punt de foc, són 14. 14 per 7 són 98. Per tant, amb una sola encesa, senzillíssim, se'n van 100 euros. Clar, clar, és el que deia al principi, no? Que la gent que no formem part d'aquests grups no en som conscients i per això està bé doncs, que en parlem. I pensar també just el que deies de doncs, les barres, el marxandatge, que al final sempre que consumim és una manera d'ajudar les entitats, en aquest cas de foc, o també els balls, de qualsevol manera, no? Sí, sí, al final crec que l'estand de les festes, per totes les entitats, és aquell plus per donar a conèixer i a sobre poder fer algun esdeveniment o algun acte una mica fora del que és lo normal i així aquestes entitats poden fer una mica més perquè al final és el que estem dient per Santa Tecla. Volem que la gent gaudeixi amb nosaltres, volem que la gent participi i al final aquest extra és també per la ciutat, també pels membres de l'entitat, però és una mica també perquè la ciutat s'ho mereix. I ara ens posem ja com en el fet, no? Estem a Santa Tecla, estem preparats per sortir, ja tenim tota la pirotècnia, hem fet totes aquestes extres per poder donar un espectacle xulíssim, però clar, després ens trobem que el foc és perillós i que per tant hem de seguir un protocol de seguretat, portar també unes vestimentes especials perquè tot sigui segur. Sí, nosaltres al final, amb el cas de la Víbria i els Diables, el que sempre recomanem a tots els membres de l'entitat és portar els guants de seguretat, les ulleres, els taps i després ja, a part
de la indumentària habitual, també és portar les espardenyes amb els seus mitjons i això és el que portem normalment. Després, a partir d'aquí, doncs, sempre està el tema d'intentar doncs, controlar el tema de les bosses, que la gent ho fiqui bé, perquè a més d'això hi ha una explicació, hi ha uns cursos per poder informar la gent de com es té que fer tota aquesta manera d'actuar. I al final és això, que tot estigui bé, que tothom sàpiga el que té que fer i que tothom vagi com té que anar indumentàriament. I en el cas de que bueno, poques vegades passa, però de vegades hi ha un petit incendi o alguna cosa, entenc que hi ha establert un protocol de seguretat que a la mínima que passa qualsevol cosa, vosaltres inicieu des de la pròpia entitat, no? Òbviament, el que comentava el Fran, per exemple, de les bosses, no? Doncs que hi hagi una distància de seguretat de les bosses respecte a l'element de foc o als elements de foc. A més, sempre que anem, o tant a Tarragona com a d'altres correfocs que ens conviden a ciutats o pobles, doncs hi ha protecció civil, també hi ha doncs, les ambulàncies, que en el cas doncs, que succeís alguna cosa, doncs, bueno, actuaríem ràpidament. No? Normalment també portem, per exemple, una bomba d'aigua en els correfocs, perquè pot ser molt senzill que una espurna encengui una miqueta un cordó d'una espardenya, encengui una miqueta un mocador i llavors doncs, allà mateix amb la bomba d'aigua, per exemple, doncs, ho apaguem, no? Al final és estar preparat perquè tothom pugui gaudir de la festa i en el cas que es doni algun succés, doncs, poder aturar-lo el més ràpid possible i que quedi pràcticament en una anècdota, no? Sí, és així. Clar, la Víbria, els diables, vora mar, això és per adults, però clar, també existeixen els elements de foc pels nens, que entenc que també tot és completament diferent, començant per la pirotècnia mateixa, no? Sí, al final la seva categoria és molt diferent, al final els sortidors i les carretilles no pot ser igual per l'adulta que pels petits, els trons tampoc, per això hi ha les seves diferents categories i a sobre molt diferència és que els nens no poden manipular aquesta pirotècnia, és a dir, a la vibreta quan la carretilla esclata els nens no poden agafar la carretilla i treure-la de la varilla, ja està el seu adult responsable de l'entitat o de la secció que és el responsable de treure aquest foc. I al final la indumentària i tots els materials de seguretat són els mateixos que porten els adults. També entenc, no?, que al final les entitats tenen aquest relleu generacional i moltes vegades comences de nen o de nena i vas escalant fins que no, des de la vibrieta fins a la víbria. També és una molt bona manera des de que són nens que coneguin quines són aquestes maneres de treballar per assegurar-se que tot és segur, no?, començant des de zero i arribant fins a pues, un correfoc. Sí, i mira, i gràcies a Déu, pues, en tenim bastants casos de gent que van començar amb la vibrieta, tant de timbals, com d'aixecadors, com de portants, que ara estan a la vibria gran, no? Perquè ens entenguem, per tant s'han anat formant. Jo crec que aquí hi ha una feina molt bona de pedagogia que es fa, ja no només a l'entitat, no?, nostra, diguéssim, sinó en general a moltes entitats amb el de la Santa Tecla a les escoles, val? De, doncs, bueno, no? d'anar infiltrant aquella goteta als diferents nens i nenes dels col·les, doncs perquè es motivin, no? Doncs tant el dia 19, que és la Santa Tecla petita, o el dia 20, que és el correfoc petit, o després a partir del 22, 23, dels grans, doncs que surtin al carrer, ho vegin i participin activament, no?, d'aquestes entitats. Per acabar de conscienciar, no?, per la gent que vulgui venir a veure, no?, totes aquestes coses que impliquen el foc, entenc que o a la vostra web o per Instagram o el programa de les festes poden trobar informació de quina és la indumentària que han de portar i de quines són les precaucions que han de seguir, no? Exacte, o sigui, nosaltres prenem una sèrie de precaucions com a membres de la colla, no?, amb el tratge, el que deia el Fran, no?, que si els taps, que si les ulleres. Però, per exemple, el programa que edita cada any l'Ajuntament de Tarragona, ja hi surt consells pel correfoc. Per tant, no vinguis amb qualsevol tipus de roba, vine amb pantalon llarg, vine amb una jaqueta texana, per exemple, vine amb un barret de palla, o vine amb ulleres, o vine amb un mocador. Correfoc és sinònim de passar molta calor, però passar molta calor t'evita algun problema que hi pugui haver. Et dona seguretat aquest passar calor. Doncs avui hem parlat, no?, de la pirotècnia, de la seguretat al voltant dels grups de foc de les festes majors amb el Fran Rodríguez i el Sergi Patge de la Víbria i els Diables vora mar de Tarragona. Ara només us queda anar a posar-vos sota el foc, però ja ho sabeu, seguint totes les mesures de seguretat per al final poder-ho passar-ho bé. Moltíssimes gràcies als dos. Gràcies. I amb vosaltres ens veiem a la propera. Adeu. Adeu.